De cara al curs vinent, cada 10 comptarà amb un grup menys de P3. Fins ara l'oferta era de 10 grups i per tant ara quedarà reduïda a 9. La decisió s'ha pres des del Departament d'Ensenyament com a resultat de la davallada de naixements al municipi. El departament es basa en nens sensats al poble i en aquest cas ells fan el càlcul dels nens sensat, més possibles germans, més possibles uh, infants que puguin venir d'altres municipis. Diuen que no hi ha prous alumnes. La seva proposta era mantenir els 10 grups abaixant les ràtios d'alumnes i que l'atenció fos més personalitzada. En aquest sentit, les AMPAs també lluiten per frenar els tancaments. És un desastre per tothom, perquè les escoles dediquen moltes hores a fer un projecte d'escola, les AMPAs assumim riscos, contractem personal per oferir serveis i de cop et, et tanquen un P3 i et trobes que els recursos amb els que tu comptaves i amb els quals havies desenvolupat tota una infraestructura te'ls van minvant. Fa dos cursos ja es va aplicar aquesta mateixa mesura i sembla ser que s'anirà repetint al llarg dels propers anys.